Bueno, abans, potser no podies arreglar-lo, però sabies on era. Sabies el que estava, el que tocaves. Sí, i sabies el que estava malament. Ui, d'aquí. Aquest acaba de travessar. Acaba de travessar i es queda tan... Madre mia. I anem a 140. On està fabricat aquest tren? Aquest tren penso que està fabricat aquí a Saragossa, penso, perquè això fa 3 mesos que estic jo. I el llibre me l'han donat fa 2 dies. Primer va ser sense llibre, perquè no hi havia llibre d'explicació. El que s'escoltava ha anat molt... L'han pressionat molt i l'han posat d'aquesta manera. Home, els vam estrenar, nosaltres. Jo me'n recordo el dia que vam fer un canvi d'aquell Catalunya. Sí, el que és una pena, una llàstima, que aquest hauria d'haver estat fa un any aquí. Ah, bueno. I se la van portar a la Corunya, a Valladolid i a Jaén. Ah, i aquí no? No. I vostè es comunica amb Barcelona o amb Madrid? Jo, Barcelona, bueno, a tots dos, si vull. Barcelona normalment amb aquest i Madrid amb aquest. Però a Madrid tinc de buscar i jo passo d'informació. Quan hi ha un retras, truco i li dic, escolta, informeu això. Ah, i avisen des d'allà. Des de Barcelona t'ho passen? No, des de Madrid avisen. Hi ha un lloc que estan les 24 hores. Però ha d'estar de Madrid per fer això, no podia estar aquí també. Una mica més a prop, ho podíem Clar, tenir també. clar. Penso. O sigui, ara en teoria anem a 65 Sí. i sembla que anem aturats, Te n'adones? Que la sensació que teva... És que tinc a menys de 60 perquè tinc dos grogues continuades, és a 60. Si rebasso el 60 s'atura el tren. Ah, vale. El mecanisme ja ho para, ho atura tot. Sí. Tots els canvis han vingut a nivell de seguretat. Sí. Bueno, i totes les millores per conduir tot, ostres. I de nets, si ho cuiden bé, jo quan surto, abans de sortir, sempre dono una volta. I si veig motxilles a dalt de la seient i tot, dic, escolteu, no pot ser. No pot ser perquè ho farem malbé i no està bé. Bueno, ara segurament... És que he agafat el Rodalies. No, és que sempre va davant, un quart d'hora abans nosaltres surt el Rodalies. Jo l'agafava abans, per això ho sé, i llavors aquest va... I arriba, en teoria, a 32, nosaltres a 35 i 36. I a vostè li tocarà portar l'AVE o no? No vull, jo ja fa anys que podia haver estat, però no m'agrada. Jo vull estar a casa, perquè jo soc... Això és un treball i la prioritat és la família. I amb aquest treball estic totes les nits a casa, totes, i amb l'AVE no. Amb l'AVE són... I ara, el semàfor aquest vermell, què vol dir? Que hem de parar? Sí. I per quin motiu? Perquè hi ha l'altre tren. Està el Rodalies que no ha lliurat l'altre senyal. I ara està el pas a nivell aixecat. Acaba de passar un. Ara l'informaré que estic aturat amb una senyal de parada. Ah, i ho informa, detenido ante senyal. I normalment me diran, atento senyal. Normalment, a vegades ho han de dir, però passen i te posen la verd i tu continues. I també surt d'aquí, no? Es posa verd? No, quan trepitgi el que hi ha al mig de la via, me donarà la informació. I no m'han dit res.